adreçat molt a sovint, cada vegada que ens hem adreçat a vosaltres amb una cançó nova, amb un concert, amb un disc nou. Una porta que ha estat cabdal en el nostre itinerari i que ha omplert de sentit la nostra ment el 19 d'octubre de 2012, fem el comiat, el més desitjat, justament des del rovell de l'au de casa nostra, des de la nostra estimada ciutat de València, cap i casal de la terra, que portem la iniciativa des del principi. Jordi Reig, que durant 27 anys ha portat Xavier Aguirre, amb més de 20 anys de permanència i d'intervenció. Enric Ballús, amb el seu treball obstinat i la seva preocupació per la vida. I Robert Moreno, el més jove de l'actual formació, que ha aportat al grup una alegria i una bona convivència impagable. Tenim també de nosaltres Albert Ortega, de nom artístic Bertomeu. Pols i terra la taparen. Que torni a la llum del dia. Ensenyar-les als coles com van esclafar un país. Ells posen la clava en cada saïdes de governar. Vamos a ver, el país, el país, pero sobre todo el de demà, el futur del país valencià. Molt bé, bravo! Que han alçat en el carrer per damunt de lleis i muralles que han alçat en el carrer. Per cridar-lo i l'estatut, ai, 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 per cridar-lo i l'estatut, a Miquel assassinaren, so passaren a Alacant, soledat, no podem dir-li adeu, Arrodamons, viatges, els demanen, insistent, si cap el riu mare s'ha deixat la crisma, la mater casa, mare meua, no li ho dic al pare, que
vinga la llum, abans que el petroli ens omplirà de fum. Les figues són plantades i la llum ja vindrà, perquè les xiques guapes es miren a cara. Però aquestes coses no se aconsegueixen a soles. Hi ha que estar ahí, hi ha que estar brillant. I ens en recordem en aquest cas dels ensenyants de les illes de com s'han portat. En la pobla n'hi ha un vell, en la pobla n'hi ha un vell, que li diuen Tio Car. Porta gorra i brusa negra, torna a tornar. Tio Canya, no te deixa de ta casa. Posa i corre ja no es farà una teulada. Tio Canya, no te deixa de ta casa. Collint els ulls, temporada que el senyor mestre, temporada que el senyor mestre. Posa i corre ja no es farà. Que són metges a València i que són metges a València, professors. En castellà mai parlen en castellà. Som membres dels seus pares, si no com la gent del poble, si no com la gent del poble, la llengua del Tio Canya. Revisco la Tio Canya, amb callados si en fa falta. Has de tornar. Independencia! Mocer de València, una terra provinciana. I has de deixar-te perdre per conquistar-la. Però si els anys han viatjat d'Espanya, que quan més de les poses més se t'arrapa, València, a l'11 de setembre de 2012, Catalunya reclama la independència per Santa Eulàlia, la independència. Això és Espanya, això és Espanya, que quan més de les polses més se t'arrapa, més se t'arrapa. Des de la nit brolla la llum que ens crida
de casa, que la festa avui feu dolços de nata i coques de pruna.